El windsurfista formenterer Mateo Sanz tornarà a les Olimpíades i ho farà de nou amb Suïssa. La Federació Suïssa de Vela ha confirmat que en Sanz es troba a la llista de convocats per anar en els Jocs Olímpics de Tòquio, que s'han ajornat fins a l'estiu que ve per mort del coronavirus. Uns Jocs Olímpics on el windsurfista de 26 anys lluitarà per aconseguir els millors resultats. En Sanz formarà part de la delegació suïssa per competir en la classe RSX. En Mateo Sanz ja va formar part d'aquesta delegació el 2016 en els Jocs Olímpics de Brasil, on va acabar en 14a posició. En Sanz espera millorar el seu resultat i l'any que ve es vol situar en el top 8. Fine. Yes.